El recull troba 100 llaors de la Verge Maria es presenta com el punt de culminació d'un segle literari en què el Regne de València llueix amb veu pròpia. Els punts d'irradiació literaris i sobretot poètics en aquest segle en són dos: les corts reials i els ambients ciutadans, a poc a través dels seus certàmens. Els dos punts aniran aproximant-se com més va més. El segle XV es presentava en les seues primeres dècades amb la figura enlluernadora de Jordi de Sant Jordi, cavaller valencià, senyor de la Vall d'Uixó, un poeta impecable, lligat a la cort de la reina Margarida de Prades, que seguia la manera dels trobadors antics fins a inclús musicar les seues obres. Enguany es compleixen 6 segles de la seva mort en plena joventut. De la mateixa generació és Ausiàs Marc, que, pel que sabem, es va fer famós a la cort valenciana del rei Alfons el Magnànim i, amb el seu geni, es convertirà en punt de referència per a tothom que vulgui escriure poesia després d'ell. Ausiàs Marc mor en 1959 i en aquell moment un molt jove poeta lligat a la cort del príncep de Viana s'ha donat a conèixer ja. És Joan Roís de Corella, la gran referència de la literatura de la segona meitat del segle XV i un dels autors que figuren a les trobes. A aquest autor se sumaran en el recull una altra sèrie de poetes de cercles no nobiliaris sinó ciutadans, però que interactuen amb aquell, gràcies a la idea dels certàmens poètics. Particularment els poetes que solem esmentar com a grup de Bernat Fenollar. I finalment també té presència a les trobes una altra figura de gran pes en la literatura del segle XV, que és Jaume Roig, el metge Jaume Roig, un altre ciutadà que és ciutadà però que té contacte amb el món reial. El còctel de poetes de les trobes és, doncs, altament representatiu del seu model literari.